Elisabet Navarro, Cristina Pla, Yesenia Busquets, Ingrid Vila, Mariona Sala, Judit Navarro, Andrea Vidal, Laia Martí i Eulia Sayós. Doncs ja donem l'entrada al grup de les mitjanes. Sabeu com es diuen les mitjanes? No? Ho sabrem de seguida. Tenim a Carla Prat, Júlia Mararnau, Cristina Salomó, Emma Sancho, Cristina Castany, Ingrid Font, Arona Parareda, Irati Blumen, Marc Dinarès, Jana Hernández, Clara Bernabéu, Laia Prat i Berta Sancho. Donem l'entrada al grup de les petites, l'alegria de la casa. Ja tenim aquí les petites, que són ni més ni menys que la Jennifer Márquez. Aplausos per tots. Ainara Domínguez, Erika Leiva, Laia Román, Berta Sabater, Jana Soler, Tània Vergara, Martina Vilarrasa, Cristina Roca i Mònica Jonquiu. Bé, ens havíem descuidat una peça important de les mitjanes. La Júlia Mararnau. Júlia. No, la Júlia Bartomeu, també. Ara és el moment de la Júlia Bartomeu. Vinga, un fort aplaudiment per tot el grup. I ara faltarien les responsables de tot això, les que tenen la culpa. La monitora Marta Prat i l'entrenadora Judit Ponsa. Bé, aquestes són totes les flors que patinen cada setmana unes quantes vegades per aquí, per les pistes del Club Pativi. Grans, petites i mitjanes. Les grans ja van evolucionant cap a la sortida. Les mitjanes estan fent la sortida ara. I ara marxen les petites. Contempleu-les bé, abans que creixin. Que d'aquí un temps ja no seran petites. Se teu
Costa. Aplaudiment per aquestes abelles. Vigilem tots que no ens piquin. I ens parlaran d'un país multicolor, on aquella vella Maia feia les delícies de tothom. I no hi havia problema que no pogués solucionar aquesta vella Maia, eh que no? Sí, aneu-se preparant, aneu fent la mel, mentrestant, aneu fent la mel i aviat escoltem la música. Doncs ara sí que ja us tocarà patinar i ballar. En un país multicolor, nació una vez bajo el sol y fue famosa en el lugar por su alegría y su bondad. Y a una pequeña cosa que llamaba Mayo
benvingudes a la casa, Dones.